Bon dia, Barcelona. Avui se celebra l'acte de graduació de la Universitat Pompeu Fabra i ens hi hem desplaçat per parlar amb els seus protagonistes i conèixer de primera mà totes les notícies d'aquests 4 anys. Benvinguts a Pompeu News. El primer dia al Pompeu el recordo amb nervis. Nerviosa i motivada. Em va deixar la meva mare a prop i diu, va, nen, espavila't, que t'he acompanyat prou a la vida, això et toca a tu. I estàvem tots com parlant amb tots i estava com super... A poc a poc vaig anar notant que aquest era el bon lloc. Me'n recordo molt bé de la gent acumulada als passadissos, intentant trobar la classe. La numeració de les aules és estranya, és una mica caòtic. Sí, jo, de fet, tenia un company que va desaparèixer. Es compleixen 4 anys de la desaparició de l'alumne Jaume Riudellops, vist per últim cop el seu primer dia de classe buscant l'aula d'Economia 1. La seva família continua, encara avui, sense perdre l'esperança. Sí, sí, esperem que algun dia el trobem. Si hagués de definir la Pompeu amb una paraula seria professionalitat. Diversitat. Il·lusió. Oportunitat. Intensa. Jo realment hi havia dies que només anava a casa meva per dormir. Poblenou és el millor campus. Tens zona de coworking, tens els pufs. Els pufs, això és una meravella. Això dels pufs va cabrejar una mica. I aquest solet que ens toca aquí a la Gürtel. El bar del Vin és el millor bar de tota la Pompeu. En quin campus del món pots estudiar enfront al mar? No he conegut en 4 anys una persona que sigui del campus del mar. Convidadíssims a venir algun dia, us ho ensenyem. Welcome. A l'estereotip de cada campus. Jo penso que Ciutadella... Són pijos. I Poblenou, pues, serien els més perrofles. Els del campus mar no ho sé. Bueno, amb la bata de metge no aniran, suposo. Bata blanca, sí, sí, i sempre, forever and ever. Científics del campus del mar han aconseguit crear un clon humà creuant l'ADN d'alumnes dels 3 campus de la UPF. El bebè Probeta ha nascut vestit amb camisa i corbata, els cabells tenyits de color blau, ulleres de sol de modernet i una bata blanca per sobre. Home, ho tindrà bé, no, aquest nen? Podrà estudiar el que vulgui, se li donarà tot bé, suposo, porta l'ADN. Els Mossos d'Esquadra han desmantellat una xarxa il·legal de tràfic de punts. S'han comissat més de 500 terabytes d'arxius i s'investiga els possibles alumnes implicats en la trama. Aquesta tipologia delictiva ha anat creixent o ha anat creixent els últims anys? Ens solen rolar bastants. Soy clienta frecuente. Caminas por la uni y sabes quién está vendiendo apuntes. I de millor qualitat que d'altres, s'ha d'anar molt en compte, perquè també pot sortir estafat. Bueno, s'ha de veure, no? S'ha de veure el que hi ha. Tot i tenir evidències clares, alguns alumnes neguen haver participat en la compravenda d'aquest material. Són coses que queden a la Pompeu, no cal parlar-ne. Soc dels que necessito trobar punts a algun lloc, sí, sí. Perquè és que la veritat és que estem desesperats. La setmana 10 és la criminal. La setmana 10 és aquella en què tothom comença a dir només setmana 10. Setmana 10 por el pecho, tío. Pronòstic meteorològic. S'aproxima a les costes mediterrànies l'huracà Setmana 10. S'esperen grans precipitacions de llàgrimes a tota la zona del litoral i pluges torrencials de cafè al centre de la ciutat. Et van anunciant i ets conscient de que arribarà? Pum, tens la 10 aquí. Ja està, ja t'ha acabat. Ja ho tens a sobre. Són exàmens, són parcials. Avaluació, exercicis, presentacions. Quin dia hem de fer això? Per quin dia és aquesta entrega? Se junta todo. No hi ha espai a la biblioteca. La gent comença a anar al bar a per cafès com si no hi hagués un demà. El cafè és... És necessari. No pots viure sense cafè en aquesta universitat. I em prens molt cafè. Jo posaria com a mínim 3. 4-5 cafès a la uni. Creo que 6. El top de cafès probablement hagin sigut 8 o 10 cafès al dia. De moment tinc el rècord. Sí? Hi ha un problema. S'ha de parlar d'aquest tema. Segons dades del CIS, després de la setmana 10, han augmentat un 60% el nombre d'inscrits a Cafeïnòmens Anònims. Hem pogut parlar amb alguns dels seus membres. En formo part. Intento anar cada dia. Passes per tots els estats. No sé què me passa. Ja no sento nada. Què m'ha passat? Jo, setmana 10, me quiero morir. Ah, què m'ha passat? Tanta cafeïna no puede ser buena. Pots superar la carrera sense prendre cafè, creu-t'ho. Ara sí, busca una altra alternativa. Jo he agafat el cacaulat. Crec que tots els estudiants universitaris som fans de los tapers. Solen ser arròs i pasta. Pasta a la bolognesa. Porta pasta amb pesto. Porta pasta cada dia, porta pasta... Hi ha hagut de tot. Hi ha hagut coses bastant escaroses. Bàsicament, merda, no? Un equip de científics investiga ja el tàper de macarrons abandonat que tenia atemorit els alumnes des de feia mesos.
La fortor era insuportable, asseguren. Oh, per fi. És que feia molt que estava allà. Els alumnes de Biologia Humana ja analitzen, estudien possibles nous bacteris que poden haver-hi aparegut. Hi ha gent, la veritat, molt putre. Sopa, tal qual, que dius sopa, freda. Hi ha gent que arrisca molt. Llenties, de pot. Llenties, ja està, per dinar. El tàper més xungo que m'he trobat era una persona que portava ou dur. I va explotar tot allà dins. Veure-ho en directe és... m'ha quedat. Les gavines són el Terminator de Ciutadella. El fill d'Alfred Hitchcock ha estat rodant durant aquests dies la segona part dels ocells a la plaça Jaume I, degut a la gran afluència de coloms i de gavines violentes que abaratien els costos de producció. Quan veuen un entrepà o veuen una mica de menjar, ja pots arrencar a córrer de l'edifici. Jo he perdut dos entrepans amb les gavines, ja. I et miren, tu estàs menjant i t'intimiden. Quan és l'hora de dinar, estan allà mirant a veure què poden robar. Ostres, l'espai on he passat més hores. La biblioteca, jo he passat moltes més hores de les que em penso. Jo crec que la Biblioteca de les Aigües s'hi va fer moltes coses a part d'estudiar. Ja sal seu. Perquè hi ha gent que se sienta un rato con el ordenador i no està fent nada. Comença a mirar, aviam què hi ha al voltant. Pues tu qui no estàs gaire pel que toques. Sí que he vist miradites. La Biblioteca de les Aigües ha estat designada com la nova seu de Flinders a Espanya. El CEO de la companyia explica que la decisió s'ha pres per apropar l'empresa al lloc de Barcelona, on es produeixen més interaccions amoroses. Funciona, funciona, l'amor a la Pompeu va bé. Però sol funcionar en els eventos sociales. Puede ir cervesades por aquí, UPF Farra por allá... Mola molt. Hi ha les festes majors. Els biofindes, les biogales. Hi ha les cervesades. Les biomedifarres. La mítica Pompeu Farra. El biokaraoke, que és nou d'aquest any. La biograduació, que ve ara. Tot el que sigui bio, som uns fans. La vida també s'ha de viure. Ara, connectem breument amb les nostres corresponsalies per fer una mirada internacional de l'impacte de la Pompeu al món. He fet Erasmus a Seul, a Corea del Sur. A Zurich, a Suïssa. Boston. Bonn, Alemanya. Tromsø, Noruega. Limerick, Irlanda. L'experiència d'Erasmus... increïble. Brutal. Per obrir-te a nova gent, per aprendre anglès, per aprofundir en els teus estudis. M'hagués quedat més, però s'ha de tornar i graduar-se. Hola a todos. No puedo. A ver, acaba fa pena. Fa molta, és la veritat. Me siento feliz por el recorrido, pero sí un poco triste por la gent que trobaré faltada. Voy a extrañar mucho. Hem plorat, rigut, passat nervis, por... Les amistats que fas aquí te les emportes per sempre. La bombolla de ser estudiant, quan es peta, és una mica duro. I què ve després? Afronto el futur amb il·lusió. Amb alegria i amb ganes i amb empenta. Com a tots, con mucho miedo. Estoy sumamente motivada. Tinc ganes de començar a treballar, de començar a fer tot allò que m'ha apassionat i que he fet durant la vida universitària, doncs portar-lo a la vida real, a la vida adulta. Sempre seré estudiant de la Pompeu. Súper orgullosa d'haver estudiat aquí. Estaré orgullosa ara i sempre d'haver estudiat a la Pompeu. Enhorabona, gent, ja ho tenim, ho hem aconseguit. I ens ho mereixem moltíssim. A menjar-se el món. Pompeu News. UPF Barcelona.